Asproseat és una entitat molt gran en la que es dona suport a la discapacitat des de que una persona compleix els 3 anys fins al final i té tots els serveis necessaris perquè una persona amb discapacitat es senti arropada i tingui un espai on anar. En el meu cas, ara ja personalitzem, que és Esplugues, que és on fem serveis cap a les empreses i cap a persones particulars. Han d'arribar perquè el sector social és un sector que està una mica discriminat. Moltes de les preguntes que ens fan és «Bueno, però aquesta persona treballa bé?» Home, sí, perquè tinguis una discapacitat no deixes de treballar igual i de donar el mateix. I perquè fem un valor social, perquè estem donant feina a persones que en un altre lloc no els hi donen. Jo crec que Asproseat ha de créixer, sobretot amb la part de serveis. Hem de donar molta més feina a totes les persones que tenen una discapacitat. La feina no ha de ser només la típica que es veu en un centre especial de treball, hem d'obrir la ment i pujar a altres llocs perquè hi ha molt tipus de discapacitat i a nivell social hem d'aconseguir més places per persones a tot arreu on donem serveis socials i hem d'aconseguir que el nostre nom sigui conegut i que quan preguntis a algú què és Asproseat et diguin «sé qui sou».